Primer, hem d'anar a la configuració d'iPhone i cercar Mail. Aleshores seleccionarem Comptes i afegir un compte. Premerem a Altres i a Afegir un compte de correu. Aleshores afegirem les credencials del nostre .cat. El nom d'usuari, per exemple el nostre nom, el correu, que serà el nom de la bústia del teu.cat, la contrasenya, que serà la contrasenya que haguem definit al correu, i la descripció, per exemple, compte.cat. Aleshores, premem a Següent i afegim les credencials del servidor d'entrada. Aquestes són el host mx01.coremailservice.net. El nom d'usuari serà el nostre correu.cat i la contrasenya la que tinguem definida. Aleshores, afegim les credencials del servidor de sortida, que són les mateixes que el servidor de correu entrant, mx01.coremailservice.net. El nom d'usuari i la contrasenya, igual. El nom d'usuari serà la direcció del nostre correu.cat i la contrasenya la que tinguem definida. Un cop fet, premem a Següent, verificarà les dades i seleccionarem l'opció de Mail. Aleshores, anem al gestor de correu d'iPhone, seleccionem el menú de bústies i ja podem trobar la bústia.cat. La seleccionem i esperem a que carreguin tots els correus que tinguem.